Els bombers de Mallorca han presentat avui la memòria de les seves actuacions durant tot el 2019, un any durant el qual han realitzat més de 5.750 serveis, cosa que representa 450 més que l'any anterior. El cap de servei del cos, Pedro Ladaria, ha explicat que la tipologia que més ha augmentat és la d'assistències tècniques, que han hagut de fer prop de 250 més que l'any anterior. Dins aquestes s'engloben els drenatges d'aigua i les retirades d'arbres durant els quatre temporals de pluja i vent que hi va haver durant l'any passat. Una cosa que també pareix que va a més, i aquí bon sí que la cultura preventiva tenim poc que fer, perquè pareix que és una cosa ja del canvi climàtic que mos ve damunt, que cada vegada tenim més sovint aquest tipus d'episodis. Uns episodis durant els quals el director insular d'emergències, Xisco López, ha demanat que la gent actuï amb responsabilitat. Que la ciutadania en faci cas i no vagi segons quin tipus d'activitat quan tenim alertes grogues o taronges llançades segons quines zones. A part d'aquests quatre temporals, s'han destacat les actuacions duites a terme a l'hotel Gualavich de l'Arenal de Llucmajor, que varen haver de desallotjar 600 persones, i tres incendis industrials, un al polígon d'Inca i dos més al de Marratxí.